Companys, us vinc a presentar 3 cases en venda al secà de Sant Pere. Fixeu-vos primer de tot, zona de magatzem i aquesta porta d'entrada és de la primera casa. Tenim aquí planta baixa i planta primera seria l'altra i la del fondo que seria per enderrocar. Però actualment us volia ensenyar de forma ràpida aquesta part d'aquí dins. Ja s'ha tirat el falso techo de canyís i tenim un espai diàfan d'uns 40 metres i una altra part que és aquesta d'aquí, que podeu fer tranquil·lament l'habitació, quarto de bany, el que us faci falta. Pues la part posterior de la casa és en part aquesta zona d'aquí. Aquí tenim una casa de 2 plantes i arriba fins a la punta i té un exterior bastant xulo, té parcel·la per tenir animals, per tenir jardinet, falta bastanta adequació i la casa que està, diguéssim, una mica per enderrocar està aquí darrere. Bueno, aquí tenim la part de dins d'una de les cases. Aquesta és la que té 2 plantes. Com veieu, hi ha el sostre de canyís, el terra s'hauria de nivellar i aquí podem veure una mica la part de l'estructura. Per entrar dins de la casa no la veurem, però podeu venir a descobrir-la. Així que si voleu fer una casa al secà de Sant Pere i tenir terreno i fer la vostra pròpia casa, aquesta és una oportunitat. Ens veiem aviat.